Arenyecs i arenyeques! Primer de tot, i abans de res, voldria agrair als meus pares que de petit m'apuntessin a cantar en una coral. Gràcies, pare. Gràcies, mare. Vosaltres ja intuïeu que cantar m'aniria bé, que seria una cosa bona per mi. I així ha estat. El cant coral m'ha fet un home més feliç. I la felicitat, en els temps que corren, va cara. I pensava, què té el cant coral que pot fer un home més feliç? De fet, el cor l'aixa, mireu si és cas, som cadascun a sa manera. Qui és alt o baix, qui és magre o gras, qui té un ofici o una carrera. Som com tothom, poc més, poc menys, diversos en edat i en interessos, en capacitats i en talent, homes i dones, sovint contents, a vegades preocupats, cadascú arribant a l'assaig amb la seva vida a les espatlles. De fet, sentint aquesta descripció, algú podria pensar que parlo de la gent d'Arenys en general, o dels que sou avui en aquesta plaça. Vés a saber. I aquesta realitat diferent de cadascú, que podria semblar que forma un equip divers i difícil de conjuntar, és la nostra força. És treballant amb constància, amb compromís, colze a colze, braç en braç, sopranos i baixos, els tenors amb les contrals, els del primer primera amb els del tercer segona, els d'aquest cantó de la plaça amb els de l'altra banda, del present cap al futur, el pare amb el fill, oferint cadascú generosament allò que millor sap fer, junts en la diferència que aconseguim fer les coses grans, les que tenen valor, les que no es compren a les botigues de la Riera, les que satisfan l'ànima. Són aquestes les que em fan sentir un home més feliç. I això no és només el principi, perquè tenim present que del millor indret que Arenys tenia n'heu fet jardí pels que ja han mort, el cor l'aixa també ens uneix, com a tots els arenyencs, l'estima i la gratitud infinita per aquells que ens han deixat, marcant a foc en el nostre cor l'empremta inesborrable del seu record, del seu mestratge, ja sigui un familiar, un amic o un company. Diuen que, i per posar només un exemple, a Arenys no es recorda un comiat tan amorós, viscut i solemne com el que vam oferir aquest passat hivern al nostre company d'assaig, tenor incansable i poeta dolcíssim, en Joan Pera. És ell qui hauria de ser avui, aquí, parlant-vos, que d'això de la paraula en sabia un sac. Amics, sentir en la pell que ets important per algú altre, viure el respecte i l'estima dels uns pels altres, és el que omple el nostre cor, el que ens vincula, el que ens fa indestructibles i orgullosos de ser de l'Aixa, de ser arenyencs, de ser amics en tota circumstància. Sí, senyors, perquè el cant coral té la potència de fer menys feixuc el dolor, però també més alegre l'alegria. I el cor l'Aixa ho sabem bé, perquè n'hem viscut, l'Aixa ho sabem bé, perquè n'hem viscut, com diria el nostre poeta, de tot dit i el deig volem confits, i de tot dol prenem candela, i de fer festa també en sabem. Mare meva, si en sabem. Tots rumbegem, qui més qui menys. I quina millor ocasió per rumbejar fou la festaixa que vam celebrar pel nostre 25è aniversari, obrint els braços a tothom sense la pretensió de cantar ni fer pompa de concert, només servint a tot aquell que s'acostava, a la inversa de tants altres. Primer tothom, després nosaltres. Quina gran virtut, companys, la d'Arenys de Mar, l'acolliment i profundament impregnat d'aquesta veritat arenyenca, que sou gent noble i ben oberta. El cor l'Aixa acull a tot aquell que vulgui cantar, i el primer en gaudir d'aquest tarannà he estat jo mateix, que sense haver nascut Arenys sempre m'he sentit acollit com un més de vosaltres, i això us ho vull agrair veritablement. Gràcies a tots. Això que jo he rebut d'Arenys, des de les seves institucions, entitats, de la seva gent,
de tots nosaltres. És el que oferim a tots aquells nous cantaires que s'incorporen a l'Aixa, que entren com a novells i se senten ja part del cor. Perquè l'Aixa és profundament aranyenca, perquè sou dolços i acollidors, treballadors i artistes, tossuts, cabuts, però servicials, arruixats i també curosos, decidits, impetuosos, però col·laboradors i pacients quan cal, poetes i mariners. Com deia a l'inici, la força de l'Aixa, la força d'Arenys, la nostra força com a catalans, la sang que ens bulla dins de tants prohoms i braus marins, és el treball constant, els uns amb els altres, agermanats en tota circumstància, avis amb joves, dones amb homes. Deixem enrere, doncs, els possibles rancors, les tristes venjances, els malentesos, el mal humor, les raons sovint absurdes. És només junts que podem fer un món millor, i és mirant-nos amb franquesa que som forts. Deixant enrere allò que ens diferencia, feu el que millor sabeu fer, allò pel que tothom us reconeix com aranyencs. Naveguem junts a rem i vela. I a l'Aixa ho farem cantant, perquè és el que millor sabem fer. Perquè som feliços de cantar junts. Diu que ens ho veuen a la cara. Potser ho fa el cel, potser el mar blau, o la riera oberta i clara, o el que sigui. Però cantar és la nostra vida, ser aranyencs, la nostra arrel, i ser catalans, la nostra identitat. Portem la felicitat escrita als ulls i les ganes de festa major en la copa que aixequem per brindar. Vinga, aquestes copes, tenim la copa plena! Permeteu-me que acabi amb els versos que m'ensenyà l'amic poeta. Oh, gent d'Arenys, vinguin les mans i amb un anhel que mai feblegi, fem via enllà, tan cristians, tan franciscans i catalans, que tothom digui, així que ens vegi, són com tothom, poc més, poc menys. Però quina gent, la gent d'Arenys! Crideu ben fort amb mi, donem la benvinguda a l'alegria, a la confiança, ara mateix. Visca Arenys de Mar! Visca! Visca Sant Zenon! Visca! Visca l'Aixa! Visca! Visca la Festa Major! Visca! I visca Catalunya! Visca! Honor i glòria a Sant Zenon!